T'agradaria poder compartir de manera automàtica totes les captures de pantalla que facis a dins el teu ordenador en el teu grup classe? Molt bon dia a tothom, som Miquel Nebot, assessor d'Ivestim, i en el dia d'avui anem a fer una passa més enllà pel que fa en el coneixement d'aquesta gran eina com és Xerix. En el vídeo anterior, vos deixarem una targeteta per aquí dalt, vàrem veure com realitzar captures de pantalla amb aquest programa. Avui anem a veure com, de manera automàtica, poden pujar a la xarxa i nosaltres, en concret, els pujarem a un àlbum de Google Fotos, el qual posteriorment compartirem amb el nostre alumnat. Fixeu-vos, una vegada que tenim instal·lat el programa, recordeu que ens compareix aquí a la barra de tarees. Deixeu-me que minimitzi aquesta finestra perquè vegeu de manera més clara el menú contextual que surt quan jo li pitjo el botó a la dreta damunt ell. Una vegada que estem aquí, han de venir a marcar aquesta opció de destinació, és a dir, anem a configurar que sigui Google Fotos el receptor de les nostres captures de pantalla. Per això vendré fins a configuració de la destinació. Una vegada que estem aquí, feim clic i fixeu-vos que tenim gran quantitat de carregadors d'imatges, per exemple Flickr o Photobucket. Nosaltres farem servir Google Fotos. Una vegada que estem aquí, senzillament pitjam el botó de connectar amb el nostre compte. S'obri aquesta finestra, allà on ens demanarà permís perquè autoritzem a Xerix a gestionar els nostres àlbums, afegir-los elements en el nostre nom, veure pujar i organitzar elements a la meva biblioteca. Com que veig que són permisos molt concrets, li diré que sí. Ens diu que l'autorització s'ha completat de manera correcta. Molt bé, ja podem minimitzar i com podeu veure en aquesta pantalla que havíem vist, en el menú contextual, ja me diu que he fet login en el meu compte. Molt bé. Una vegada que estem aquí, senzillament pitjam i crearem un àlbum. Per exemple, si jo volgués compartir en 5A del meu centre totes les meves captures de pantalla. Li pitjaré crear i una vegada que l'ha creat, senzillament és pitjar a damunt i marcar-lo. Fixeu-vos que si no feis clic a damunt, vacío és igual a que no puja res a dins l'àlbum. Una vegada que ho tenim, tan senzill com tancar. Anem a fer la següent passa, que només haureu de realitzar una vegada. És una configuració única. Ara, les destinacions, fixeu-vos que el carregador d'imatges predeterminat és IMGUR. Nosaltres anem a llevar aquest i anem a dir-li que pugi a Google Fotos. Molt bé. Botó a la dreta i ara anem a activar l'opció més important. Després de realitzar una captura, què hem de fer? Jo vull que després de realitzar una captura me mostri el Task Menu, val? I fixeu-vos que quan marc una d'aquestes opcions me compareix en negreta. Mireu com canvia, senzillament li tindré marcada aquesta opció. Fixeu-vos que en teniu un bon grapat més, però amb aquesta és més que suficient. Feim clic a de fora i anem a fer la nostra primera prova. Farem clic a damunt Xerix. Molt bé, esperem un momentet i ja comença, s'engega el programa i ja puc realitzar una captura de la imatge que jo vulgui. Per exemple, ara capturaré un trosset d'aquest fons meu d'escritori. Moll i aquest és el menú contextual del qual vos xerrava. Fixeu-vos que ens dona una gran quantitat d'opcions. Les dues més interessants, directament, guardar, pujar i copiar l'URL d'aquesta imatge. O anotar, per poder fer anotacions tal i com van veure en el vídeo anterior, guardar, pujar i copiar l'URL. Jo ara senzillament li diré que vull pujar això per compartir-vos amb el meu alumnat. Faig clic a damunt Save, Upload i Copy URL i fixeu-vos que l'icona ha canviat cap a un 99, espera i de manera automàtica, no sé si us recordeu, a dins la carpeta de screenshots, organitzat per carpetes, ens haurà deixat una còpia d'això, però ara aquí ve la màgia. I és que si obrim Google Fotos, anem a veure els àlbums, ens acaba de crear un àlbum anomenat 5A i ja hi tenim la nostra primera captura de pantalla. A continuació serà tan senzill com fer clic a compartir i compartir en el nostre grup classe. Moltíssimes gràcies i espero que us sigui d'utilitat.